Benvinguts, gràcies per la vostra assistència. Avui volem presentar la cursa de 125 anys, l'aniversari de l'última hora, que aquest diumenge omplirà una altra vegada el passeig marítim de color, d'esportistes i de solidaritat. Que això, com sempre, com passa darrerament moltíssim, sempre l'esport va de la mà de la solidaritat i aquesta vegada també passa el mateix. Nosaltres, sobretot, el que volem és donar l'enhorabona a l'última hora per aquest aniversari, 125 anys, són moltíssims anys de compromís en la informació i en la ciutadania de les Balears. I dins tots aquests actes doncs, hem volgut ficar aquesta cursa, una cursa de 10 quilòmetres, 5 quilòmetres i també una per tota la família de 2 quilòmetres. I ja passo la paraula a en David Thompson que vos explicarà una mica més els que són els detalls tècnics d'aquestes curses. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Bueno, el primer, donar les gràcies a última hora per haver confiat en nosaltres per poder dur a terme aquesta carrera. Estem orgullosos de poder fer feina amb ells. Com ha dit la Susana, la carrera consta de tres distàncies. A les 10 sortirà la carrera de 2 quilòmetres i a les 11 sortirà la carrera de 5 quilòmetres i 10 quilòmetres. Amb un circuit que combinarà el que és el passeig marítim, la part de la feixina i Porta de Santa Catalina. I creiem que és un circuit molt maco per poder recórrer i conèixer un poc més la part antiga de la ciutat. I bueno, esperam una participació de més de 1.000 participants perquè per aquesta primera edició creiem que per començar i esperem que puguem fer més edicions en el futur doncs és un número bastant acceptable. Una carrera que creiem que s'ha de quedar a la ciutat, sabem que és cada vegada més complicat i que és molt difícil poder fer carreres dins ciutat, però creiem que és una bona cursa pel futur. Gràcies. Donem pas a la Carme Serra d'última hora. Bé, bon dia a tots, benvinguts i moltes gràcies per la vostra presència. Només donar-vos les gràcies i unes petites paraules per agrair a tots els que han fet possible que aquesta cursa solidària es pugui celebrar avui, enguany, i sobretot que la puguem celebrar durant molts anys. Gràcies a l'Ajuntament de Palma i a l'autoritat portuària per facilitar-nos el camí per fer possible la realització de la cursa. Gràcies a Baleària pel seu patrocini, a la Fundació Turisme del Consell de Mallorca i a Peugeot Palma per la seva col·laboració. I moltes gràcies a tots els patrocinadors, col·laboradors i amics dels 125 anys de l'última hora, que fan possible que actes com els que celebrarem diumenge siguin possibles i sobretot siguin solidaris. I en aquest cas els beneficis d'aquesta cursa aniran a les ONGs Abaimar i La Sonrisa Mèdica. Com ha dit la Susana, de cada dia més el deport va unit en la solidaritat. I un agraïment molt especial a en Matías Rosselló de Reclam 2012 i a en David Thompson de Cúmulus que han fet possible que aquesta cursa se dugui a terme, la seva organització i sobretot que han confiat en que a l'última hora tingués capacitat per convocar a tota la gent que esperant que vengui diumenge. I moltes gràcies i passa paraula al senyor Batlle de Palma, Antoni Noguera, que ens donarà, ens diràs unes paraules. Perdó. Gràcies a totes i a tots. Vull insistir a l'idea de Carme que ens veiem quasi cada dia, perquè aquests 125 anys estan sent molt fructífers i moltíssims d'actes. No? Primer, enhorabona a l'última hora per aquests 125 anys. No? Jo sobretot volia destacar dues coses. No? Són 125 anys d'una forma d'entendre la ciutat, d'una forma d'entendre Mallorca, d'una forma d'entendre les illes, d'una forma d'entendre el món a través del periodisme i amb una visió mallorquina, que això és important. No? I és vera que aquí estem en el quilòmetre zero de quan se va fundar a l'última hora a la plaça de Cort. No? I després una altra cosa que m'ha de sorprendre molt gratament en el documental que vam veure l'altre dia, la innovació, de ser un projecte referent a moltes qüestions, no? El tema de poder vendre diaris el diumenge, sortir en el carrer. Bé, la veritat és que estem davant d'un projecte d'arrel, però a la vegada molt innovador, i la veritat és que com a Batlle estic molt orgullós d'aquest aniversari. No? I després també, evidentment, la carrera. Aquí juntam, jo crec que dues qüestions també importants.
importants. Primer, la ciutat saludable, no? La importància de la ciutat que fa esport, i després la ciutat solidària, no? I això també és aquesta carrera de l'última hora. Voldria agrair també als organitzadors i patrocinadors que fan possible, perquè en el final és vera que és una carrera dels 125 anys de l'última hora, però també és una carrera de la ciutat. Moltíssimes gràcies i enhorabona.